Definicions d'avui. Camiseria. Camiseria. Botiga on ven camises la policia. Calor. Calor. Llenguatge propi dels gitanos que fa suar. Assumpte. Assumpte. Tema o argument d'una obra, per això l'obra millora si és de l'Assumpta Serna. Moro. Moro. El que diu un àrab en el moment de morir. Botiflor. Botiflor. El qui va amb enemics de la seva terra, però fa bona olor i té colors vistosos. Embragar. Embragar. Posar bragues a un cotxe perquè comenci a circular. Bruticia. Bruticia. Manera correcta de qualificar una cosa que ha fet l'agència nord-americana CIA. Cacau. Cacau. Ingredient de la xocolata que sempre va per a terra. Desgraciat. Desgraciat. Dia que no ens ha sortit res bé. Destrompat. Destrompat. S'aplica a l'elefant que no se li aixeca la trompa. Molt alt. Molt alt. Malalt de més de 1,80 m. Ensopegar. Ensopegar. Estropeçar i pagar el beure. Autoimmòbil. Autoimmòbil. Cotxe que no es belluga. Xurraire. Xurraire. Persona que fa xurros i no para d'enraonar. Assignadura. Assignadura. Conjunt de matèries que integren un pla d'estudis de matemàtiques. Calcular. Calcular. Mesurar les dimensions d'un cul. Cens. Cens. Llista oficial d'un poble de 100 habitants. Si en té més, se'n diu 200. Centrifugar-se. Centrifugar-se. Que tendeix a fugar-se del centre penitenciari.